Hola, tu no saps res de mi, però jo ho sé tot de tu. Ja fa temps que t'observo. Soc la R, la suposada escriptora que us ha estat enviant contes cada dissabte. Ja és l'hora que sàpigues que aquella no era la meva veritable identitat. La veritat és que treballo per l'OSS. Soc espia. Ja fa anys que vetllem per la solidaritat. Recentment, els nostres objectius es van veure frustrats a l'ombra d'una malvada organització d'espionatge que està boicotejant tot el que fem. Els nostres espies internacionals ens informen que estan reclutant nens a través de telèfons mòbils per dur a terme les seves missions. Necessitem el vostre ajut per combatre'ls. Ben d'hora rebreu noves instruccions. Feu el que considereu necessari perquè aquesta informació no surti d'aquí. Podeu destruir el disc o guardar-lo en un lloc secret. Sigueu valents i no tingueu por. Fi del comunicat.